tothom, avui vinc amb el Lotus Blau, que és la continuació dels Cigars del Faraó. Una de les millors portades del Tintín, aquest vermell intens que té aquests elements tan xinesos com són evidentment el drac, la porcellana i aquest fanalet. És genial. Aquest llibre, si ja us vaig dir que els Cigars del Faraó era un punt d'inflexió, aquest és ja la consolidació de Tintín. O sigui, aquest sí que és una aventura de cap a peus, els dibuixos ja estan molt refinats i sobretot l'aventura ja és un fil argumental, hi ha una documentació darrere, hi ha molts elements ja superben estructurats. Una de les coses que m'agrada molt són totes aquestes imatges grans que ensenyen l'ambient xinès. La més graciosa, evidentment, és aquesta dels Duponit-Bon intentant vestir-se com els xinesos i portant una indumentària que fa riure a tothom. Però després hi ha, per exemple, totes aquestes de l'interior del Lotus Blau, que és un fumador d'opi, que a mi em sobta molt com Hergé aconsegueix, amb aquest estil de línia clara, que no té ombres, que no té cap detall que s'obri, que tots els dibuixos són molt minimalistes, no? Per dir-ho d'alguna manera. Doncs com aconsegueix transmetre aquest ambient misteriós, clandestí i carregat del que devia ser un fumador d'opi, perquè ho aconsegueix. A mi aquestes escenes que hi ha dins del Lotus Blau m'encanten perquè et fa sentir plenament allà dins. En l'època que va dibuixar aquesta aventura, Hergé tenia un amic xinès i no he aconseguit esbrinar si primer va conèixer aquest amic xinès i per això va ambientar aquest llibre a la Xina, o si casualment, quan ell estava treballant en aquest llibre de la Xina, doncs va conèixer, aquest era un escultor xinès que es deia Chang, van fer molt bona amistat i no només ell li va poder explicar moltíssimes coses de Xina, sinó que, a més, li va ensenyar moltes tècniques de dibuix que es feien servir a Xina que es veuen reflexades en aquest llibre i, evidentment, en totes les futures aventures de Tintín. I aquesta amistat amb un xinès es reflexa molt bé en l'amistat que té precisament el Tintín amb el Chang, un nen que es troba de casualitat, i és molt bonic perquè tenen una conversa molt maca sobre i com cada cultura té una imatge a vegades molt distorsionada del que són les altres. A mi, de petita, per exemple, aquesta imatge que diu que els xinesos tiraven els recent nascuts al riu m'impactava moltíssim. En aquesta mateixa línia també hi ha tot el que és el racisme, que ja vaig dir que a Tintín al Congo és un llibre que realment és ratlla, que realment és racista, doncs aquí Tintín, aquí Hergé ho arregla del tot, perquè té una d'aquestes primeres vinyetes en què un blanc maltracta un xinès i Tintín surt a la seva defensa. I després retrata superbé aquest personatge que està al bar xerrant als seus amics, és allò, el cunyat típic, dient, lo bons que són els blancs i deixant-se totalment en evidència, com el seu llenguatge corporal contradiu totalment tot el que ell està dient i és superdivertit. Aquí, evidentment, el Tintín continua la seva recerca d'aquests traficants d'estupefaents i continua la seva lluita contra les drogues. Ja ho vaig dir en el llibre dels Cigars del Faraó, però ho repeteixo, crec que Hergé tracta superbé aquest tema, ho fa d'una manera molt senzilla, però també molt clara, molt entenedora per tots els nens i que crec que clarifica molt tot el que és el tràfic de drogues i com a darrere de les drogues que tothom pot trobar al carrer hi ha tot un món molt fosc a darrere i sobretot hi ha una persona que el seu objectiu principal és enriquir-se a costa del que sigui. En aquest cas, destrossar la vida de la gent, convertir-la en addicte. Un tema que a mi em sobtava moltíssim d'aquest llibre és que aquí els japonesos són els dolents i els xinesos els bons. Penseu que jo vaig créixer als anys 80, és a dir, jo vaig néixer amb la Heidi, vaig créixer amb el Dr. Slump, després amb Bola de Drac, i a més, llavors estaven super de moda, per exemple, els rellotges digitals Casio, tot el que eren cotxes i motos japonesos, Honda, Toyota, Yamaha, tot això se'ls considerava de molt bona qualitat. Per tant, per mi, Japó era un món superinteressant i aquí els pinta com els dolents. A mi de petita em sobtava molt i no va ser fins més endavant que vaig entendre que aquest llibre reflexa
una guerra real que hi havia en el moment que es va escriure aquest llibre entre Xina i Japó, i a més dibuixa un fet real que és un atemptat que hi va haver en un tren que va ser l'inici d'aquesta invasió japonesa a Xina. A més, Hergé és un expert en fer aquest tipus de denúncies i deixa claríssim com els polítics i els governants manipulen totalment les situacions per fer-nos creure que aquest és el dolent o que el dolent és l'altre, quan la situació real ha sigut totalment al revés. En conclusió, aquest llibre, El lotus blau, és una de les millors aventures de Tintín i té la gran habilitat de ser per totes les edats. És a dir, a mi de petita m'encantava, me l'he tornat a rellegir ara que ja tinc quasi 50 anys i em segueix agradant moltíssim. Vol dir que llegiu-lo i m'expliqueu als comentaris el que us ha semblat.